Embarcar, facturar, terminal són paraules que ens són familiars, però que no sempre coneixem suficientment. I a l'hora d'agafar un avió ens ajudarà a estar informats dels nostres drets i deures com a usuaris. En primer lloc, cal que tinguem clar que les companyies han de donar l'opció de poder utilitzar sistemes de pagament gratuïts i que un cop s'ha pagat el trajecte, l'empresa no pot cobrar per l'emissió del bitllet. Si es produeix, és denunciable. El preu ja inclou els impostos i, per tant, a no ser que vulguem contractar una assegurança de viatge o triar el seient, no caldrà pagar per res més. Això sí, per evitar sorpreses, el millor és comprovar les condicions d'equipatge que exigeix la companyia, ja que si el pes de la maleta s'excedeix del que està marcat, el recàrrec pot ser considerable. El més important, però, és conèixer els drets dels consumidors en cas de la cancel·lació o el retard d'un vol. Pel que fa a la cancel·lació, la companyia té sempre l'obligació de tornar l'import del bitllet o d'oferir un transport alternatiu a tots els passatgers del vol. Si ens decantem pel reemborsament, aquest s'hauria de realitzar en un màxim de 7 dies i correspondria al cost del bitllet del viatge que no s'ha efectuat. En el cas dels passatgers que prefereixin viatjar en un transport alternatiu, la companyia també té el deure d'oferir-los menjar i refrescs, com també el fet de realitzar 2 trucades telefòniques. A més, si la sortida d'aquest transport alternatiu es realitza l'endemà de la sortida programada del vol cancel·lat, la companyia també haurà de pagar un allotjament als passatgers afectats. Ja es tria el reemborsament o el transport alternatiu, tots els passatgers tenen dret a una compensació econòmica, condició que també es repeteix quan el vol va amb un retard de més de 3 hores. El que hem de tenir clar és que el retard només és indemnitzable a partir de les 3 hores. Si són retards inferiors a 3 hores, el que hi ha una obligació de la companyia és d'informar correctament als usuaris, doncs fins i tot donar menjar o begudes necessàries per al temps d'espera i en els casos més extrems fins i tot proporcionar allotjament a aquests passatgers. A partir de les 3 hores sí que tenim una compensació, una indemnització que la companyia ha de proporcionar als passatgers afectats, que varia entre els 250 i els 600 euros en funció una mica dels quilòmetres i del temps d'espera. A més de les incidències per retard, les reclamacions més habituals són per incidències amb l'equipatge. Si és així, cal emplenar l'informe d'irregularitat d'equipatge, PIR. És recomanable que, si en les maletes hi ha objectes de valor, s'efectuï prèviament el que s'anomena una declaració especial de valor. Així, en cas de pèrdua d'equipatge, es retornarà l'import exacte del que valia el que hi havia dins la maleta extraviada. De totes maneres, tot passatger té dret a rebre una indemnització econòmica que pot arribar aproximadament fins als 1.300 euros. Si en fer una reclamació a la companyia aèria no es rep resposta o aquesta no és satisfactòria, aleshores s'ha de presentar la reclamació als organismes de consum. En cas de fer la reclamació, és molt convenient seguir els següents consells. Que es guardi tot tipus de document que faci referència a aquesta possible pèrdua de l'avió, aquest possible retard, sigui factures des de la cafeteria fins a factures d'hotels perduts, fins a certificacions que et puguin fer l'empresa de handling en el moment d'embarcar, etc. El més fonamental és poder acreditar amb documents tot el que ha passat. Per més informació, podeu adreçar-vos al web www.consum.cat.